Com definiria voluntat? La voluntat és, diguéssim, aquella eina que tenim les persones per decidir fer o no fer allò que desitgem, no? Pujar un cim, el que sigui, el Canigó, la Tossa Plana, i seguir pujant i pujant, seguir caminant quan creus que no pots arribar al cim i, en canvi, les cames no poden, però el teu cor diu que has d'arribar. Aquesta, per mi, és la meva imatge personal de la voluntat. Nosaltres a dins sempre tenim com una llum que ens permet fer coses noves, per molt difícils que siguin. La voluntat és una prova de que l'ésser humà és creador. Moltes vegades tinc la sensació que la meva voluntat va néixer el mateix dia que va néixer el meu fill. Ara sóc com una mena de superheroïna. Si ets capaç de llegir, seràs capaç d'escriure. Si ets capaç d'escriure, sabràs poder explicar als altres d'una forma concreta què és el que tu vols. Per mi, el llegir i l'escriure té molt que veure amb la voluntat. Si penso en voluntat, el primer que em ve al cap és sentir l'alarma sonar a les 5:10 del matí, aixecar-me del llit, posar-me al banyador, agafar el cotxe i arribar a la piscina 20 minuts més tard per entrenar. És una virtut, és treballar esforç, treballar aquesta voluntat d'anar endavant, de prosperar. Aquesta és la meva escola.